Punto número 13. Ruegos y preguntas. Muy bien. Doncs aquest seria l'últim punt d'aquest plenari. Pregs i preguntes. Si hi ha alguna intervenció. No? Jo vull fer una pregunta sols esta volta. Bueno, és l'últim plenari de la legislatura, que crec que ha sigut una legislatura que ha passat sense pena ni glòria, després d'un pacte que no ha eixit endavant i no s'han complit les expectatives ni les necessitats de la gent del poble. Ja sabem que ha passat la maleïda pandèmia i el Covid, però també s'ha paralitzat també per l'atac informàtic i tampoc ha hagut ninguna actuació davant, ningú cessament ni ninguna cosa. Vull dir, si estiguera en una empresa, la gent que va fer mal les coses estaria al carrer. I per tant es va parar s'ha parat l'activitat de l'Ajuntament en 2 anys, cosa que ha afectat als veïns. I pensem que i també ara en 4 dies, també en un mes i mig s'han fet moltes coses. Sabem que estem en eleccions i la història de política espanyola és així. Però bé, la pregunta és, arran de tot això, per a que no ens torni a passar, quines mesures s'han pres informàticament i de seguretat en l'Ajuntament per a que no estigui l'Ajuntament parat 2 anys més. I això pot respondre a Ricardo o pot respondre o al regidor de modernització. Les mesures s'han pres més, s'han posat més nivell de seguretat, s'han pres contrasenyes per tot el món diferent i més avaluacions i més control. Però em referís que, per exemple, a les còpies de seguretat... També. Està tot ja actualitzat i està tot funcionant bé. Vull dir, està tot ja preparat. Però mai se sabe que hackers estan ahí. No, per això t'ho dic que si s'ha augmentat la Sí, s'ha augmentat, el nivell de dotació. seguretat s'ha augmentat. A més, van vindre o van revisar i està tot controlat, més o menys. Bé, doncs esperem que tot continua bé i puguem oferir a tots. Esperem que sigui una cosa puntual, que no vingui per nosaltres. Però res més. Moltes gràcies i bona sort a tots. Alguna intervenció més? Sí, Juan Carlos. Sí, en el anterior plenari es va votar i es va aprovar per tots el canviar el cartell de la façana de la biblioteca. M'agradaria saber en quin punt està. Està demanat Demana a l'empresa, estem esperant que vinguin a posar-la. Gràcies. Alguna qüestió més? Sí, perdona. Després, el divendres en la comissió vaig comentar el tema de les cintes que n'hi havia alrededor del col·legi del Cristòfol Colom. Continuen les cintes d'aixes fa una setmana i no veig que estan fent obres, no veig que n'hi ha moviment i com molts pares que arrepleguen els xiquets tant del col·le com de l'institut paren allí, doncs m'agradaria saber si sabeu alguna cosa. Jo vaig tenir que preguntar perquè aquestes cintes ni són de la policia ni eren de l'Ajuntament. Aleshores, ni siquiera la directora del col·legi sabia de què era, va tenir que preguntar. Allí s'han fet unes obres que les ha contratat el mateix col·legi perquè estan adequant el pati de l'escola. Aleshores, quan tenien que portar els camions de terra, es veu que van posar aquestes cintes perquè poguera el camió descarregar. No sé per què el divendres jo pensava que ja estaven llevats perquè No, encara estan. els pares podrien preguntar-li a la direcció per què estan, perquè l'han posat la direcció. Com a regidor i com a usuari ho duc així, ja ho vaig preguntar però en és que a comissió. vosaltres ells no sabien res perquè jo ni jo ho sabia ni els directors On ni la policia tampoc. on està col·locat no entren els camions. Vull dir, si tu poses, n'hi ha una porta per la part de darrere, entenc jo, n'hi ha una porta on el camió podria parar i entrar, Sí. però això està també tapant una zona que sí que es pot parar, entre els pins, allà els camions no entren. Pues això és el que em va dir a mi la directora, però jo pensava que ja les havia llevat. Bueno, Que ja ho havia llevat perquè... demane que vos preocupeu del tema i que si no és obligatori que estiguen allí aquestes cintes, pues que les lleven, per favor. Prec. Després, ahir van posar unes imatges, sorpresa meua, Cristian, en el polideportiu, en la pista 3, restos de poda i restos d'obra que fa temps que estan allí. No
no sé per què utilitzem el polideportiu per col·locar restos de poda, de pins, durant molt temps. Perquè estic mirant, estic vigilant-los i no es lleveu. I porten allí dins del polideportiu. Jo no sé d'on ha arribat aquesta poda. Són branques de pins i restos d'obra. Claro, això és perquè ara estan reparant... No, això ja fa temps que està allí, perquè estic vigilant-lo i fa temps, i ara, després del temps que fa que està allí, per això te pregunte. La poda és habitual que amontonen ahí quan ja n'hi ha un muntó, o duen un contenedor o amontonen i s'ho van duent. Està previst que s'ho van duent. Això no va passar... Previst no estarà, perquè fa moltes que està ahí, vol dir-se que... Perquè encara estan podant coses, si de fet n'hi ha que llevar una rama d'un pi, també encara ahí. Jo crec que estigui ahí en el poli, en la part de la pista, que poden haver usuaris, perquè aquella no s'utilitza molt, doncs no és puesto deixar restos de poda, crec jo. Sense marcar i sense res, vamos. No hi ha cap perill i no és permanent, t'ho estic dient, que s'acumula i cada cert temps ho retira. Cristian, el polideportiu és una zona oberta que no està tancada al públic i els xiquets poden desplaçar-se per dins de les instal·lacions lliurement. O sigui, poden estar jugant allí i n'hi ha restos de poda i d'obres sense valla, sense senyalitzar. Jo crec que no deuen d'estar ahí. Si tu consideres que deuen d'estar ahí, està previst retirar. Continua així. Després, això és una pregunta, sé que serà de difícil contestació. Fa temps que no veig la brigada o l'equip de manteniment de la CV 800. Es han llevat del puesto d'ahir de l'entrada de... Sabem que quan eixim del túnel que encarem la CV 800 n'hi ha un punt de manteniment, són oficines centrals, des d'ahir es manegen, però és que fa temps que no es veig, me manege prou per la carretera i no les veig en cap moment, ni netejant, ni arreplegant, ni... Sempre estan fent manteniment. La pregunta és si sabeu si s'han llevat d'allí o no. És que ni és terme de Xixona... La CV 800 té una part de terme de Xixona. Que a les instal·lacions se'n referís, ni mos han comunicat res. Això és com preguntes d'oïdes, preguntarem també i contestarem. Gràcies. De res. També ha dit que era difícil de saber. Ja t'he donat la contestació. Però quan no passen, per això, ja que... I per últim, per sort o per desgràcia, he estat este matí en l'institut en una visita a nivell industrial, sí. I jo també m'arrisc quan he estat allí i més ha tingut pena que risa. Van eixir unes fotos que van crear molta polèmica de fa molt temps, que no tenien raó de ser, des de la visita a la ministra, però la realitat al final ha superat la ficció. La cantina, mitja cantina caigua dins de l'institut. No sé si heu tingut contactes en conselleria per a... Tengo contactes en tots. En la directora, el mateix dia, va anar també un tècnic de l'Ajuntament i en conselleria. I en què situació està? Pues conselleria tenia que anar en un tècnic, que és el que li van dir a la directora, per a dir-li quines instal·lacions tenia que es podien utilitzar i quines no. Però que encara estan utilitzant-les, vull dir, encara no han tancat ninguna classe, ninguna aula, ni... A veure, jo a dia d'avui, no ho sé, jo sé que les classes no s'havien suspès. No, classes no, però que s'ha tancat alguna aula que ha caigut tot, per el perill. N'hi havia un departament més que una aula, era un departament que estava tancat i després n'hi havia altres passillos i això que també anaven a restringir-los al pas hasta que vinguera la conselleria i diguera si suspenien les classes o què és el que feien. És que això nosaltres tenim les competències que tenim. No, però jo pregunto a la regidora d'Educació. Bueno, sabem el que sabem, que estem esperant que vinguin els tècnics per valorar. A veure, jo en REME vaig parlar ahir, avui no he parlat, però ells eren els que la conselleria tenia que enviar-los perquè nosaltres ja sí que vam anar i vam mirar el nostre tècnic, va anar l'arquitecte de l'Ajuntament per a veure com estava allò, ja va donar ell la seva opinió, però bueno, no era el competent i tenia que venir el de conselleria. I l'opinió del nostre tècnic? Pues el que estava dient, que n'hi ha coses com un departament que havia caigut un tros d'escaiola que tenien que tancar-lo i n'hi havia passillos que n'hi havia que restringir-los. Molt bé, gràcies. De res, a tu. Si no hi hagueren més preguntes,
Doncs donem per finalitzat aquest plenari.